creer. Núria Fergó és una de les artistes que actuaran a vegades solidària Som, que impulsen empreses d'esdeveniments i espectacles. També tocaran a Negats i Jaume Anglada. Tots els artistes que hi ha en aquest cartell han vengut desinteressadament i nosaltres des d'aquí les volem donar les gràcies. L'entrada és una donació a partir de 10 euros i hi haurà fila zero. I convidar també les empreses i entitats que vulguin col·laborar amb una fila zero per fer aportacions sense cap límit. 7,5 milions d'infants ucraïnesos pateixen la guerra. 3 de cada 4 ja són refugiats o desplaçats interns. Si tota la infància té dret a somiar i nosaltres no podem deixar, si està dins la nostra mà, que un nin deixi de somiar i tingui futur, si podem fer alguna cosa. El cas d'Ara Pons i Closadors de Mallorca també hi actuaran. Tota la recaptació anirà a UNICEF, que ara mateix té 140 persones a Ucraïna per atendre els infants del país. Jo crec que este és el camí, no, de confiar en totes les organitzacions humanitàries que estem treballant allí, que tenim experiència, que tenim personal i que estem formats per a tot això. Bueno. La gala Som serà diumenge 10 d'abril al Palau de Congressos de Palma. I tenir per tu un dia estar sol un lloc estic.